Omnitux. Omnitux és un conjunt de xocs educatius, sobretot per als més petits, tenint des del més senzill de tots, que és la manipulació del ratolí, per exemple, anem a veure els animals. Es tracta simplement de passar per la superfície de la imatge per a veure la sencera, val? I conforme passem per la imatge, pues, es descobreix. Molt bé. En lo que és learning, bàsicament aprendrem pues, els diferents sorolls que fa cada, en este cas cada vehicle, per exemple el tren. El camió. El camió de bombers. Un barco. Cada volta que completem una activitat ens donen un Tux, que és, com sabeu, el Tux és la mascota de Linux, que és un pingüí, pues, tenim molts Tux disfressats. Podríem anar també a lo que és els instruments, com sonen. La guitarra. Uf. Així tenim altre Tux que ens han donat. Molt bé. Uf, quin folion. Vale, podem anar a les associacions. A les associacions tenim que associar, és a dir, anem primer així, pinxem i escoltem. Pues agafem el vehicle que correspon, hem associat un vehicle a un so i continuem. Escoltem. Este és el barco. Vale. Podríem fer-ho també en els animals, que també està graciós. Primer cliquem sobre Tux. Vale, és un cavall. Entonces agafem el cavall. Molt bé, tenim ahí el saxo. Ahí és que sí que... És un ànec, sí. Vale. És un gat, no? Yes. Pues sí, és un gat. En el tema dels colors, per exemple, tenim que clicar. Orange. I orange. En un anglès molt britànic ens diu que és orange, que és taronja, i suposa que és aquest, no? Mateix així, pink, rosa, etc. El mateix passa en les formes geomàtriques, podem escollir nivell. Triangle. Pues és un triangle. Està bé també per a aprendre un poquet d'anglès bàsic. Val? Tenim el clàssic joc de les memory cards. Per exemple, vaig agafar els animals. Doncs comencem a fer... Este no és molt complicat. Vamos. Vale. Clàssic xoc de memory card. Vale. També tenim pues, el Tux Guys, que es refereix a la mascota de Linux, el Tux. Tenim diferents Tux. Vale. I bueno, pues, això n'hi ha que buscar els que són iguals. Vale. Els puzzles, que també estan molt bé. Els puzzles, podrem anar per exemple a paintings, a les pintures. Vale. I el que tenim és pues, això. És un... Aquesta si no va, va, sí, exacte. Yes. Etc. Tenim monuments alemans o monuments del món. Lo
l'Òpera de Sydney, no? Normalment teniu prou varietat en aquest joc. Les de les dificultats no és senzill. Pues tenim que en el de la dreta anar mirant les coses que són diferents. Per exemple, that's real good. That's real good. Bueno, n'hi ha que entretindre's mirant. No és molt fàcil aquest joc de les diferències. Val? That's real good. Uf. Complicat. Després, per últim, tenim el tema dels números. Dels números. Quants n'hi ha? Pues, two. N'hi ha dos. He agafat el més senzillet. Two. Es complica, però no molt. El Nitux és recomanable per als més xicotets. Ui, cinc. Ah. Exacte. Bé, pues, com vegeu, és prou variadet l'Omnitux. Val? També tenim de les lletres. Crec que ha dit ar. Este, les lletres és per a practicar l'anglès sobretot. Per últim tenim, per exemple, a veure, pareix que això és una guitarra. Good. Molt bé. És relació d'instruments. Anem al saxo, molt bé. Bé, i per últim, geografia. La Unió Europea, ah. Ui, de qui és aquesta, a veure, crec que és Làtvia, no, Lituània. Correcte, molt bé. Esta sí que me la sé. Good. Germany. Molt bé, pues més o menys això és l'Omnitux. Espero que vos hagi agradat.